Molt bona vesprada, estem en directe, són les 3:51 i estem veient l'eixida de la fallera major infantil de València, Carla Garcia. S'ha produït fa uns minuts al barri d'Allora, des de sa casa, en la porta, i ho esteu veient, estan esperant-li la seva cort d'honor i tots els fallers i falleres que han pogut anar de la seva comissió de la falla Ramiro Maeztu. Este és el moment en el que entrava en el cotxe i en el que descobria el secret millor guardat d'una vesprada com esta, eixe espolí de color turquesa, Mar de Menorca. Ahí estava, ja més tranquil·leta, agarrant-li la mà al president de la Junta Central Fallera, Pere Fuset, i saludant a tota la gent que es trobava en la porta de sa casa, que eren moltíssims, perquè avui Carla està vivint un dels moments més importants de la seva vida. Bona vesprada, estem en directe, en A Punt, estem en les falles 2020. Imagine que vostès en sa casa estaran tranquil·lament en el sofà, tot el contrari que la nostra protagonista. En parlarem molt i la seguirem molt de prop. Anem a connectar amb Rubén Dempere, que fa uns moments es pot contar com ha viscut esta xiqueta que ens ha enamorat a tots, eixa eixida des de sa casa, per a la seva gran exaltació que anem a viure en directe. Rubén, conta'ns com ha sigut aquest moment i com l'has trobat a la xiqueta. Hola, què tal, Ferran? Bona vesprada. Ha sigut un moment molt especial per a la xiqueta. Ho ha viscut amb moltíssima emoció, envoltada pels fallers i les falleres de la comissió Ramiro de Maeztu. Ha sigut, ja vos dic, molt intens, amb una traca, amb dolçaina i tabal, amb tota la gent aplaudint, la seva família, els seus pares. Un moment molt bonic, també, acompanyada per tota la seva cort d'honor, i la xiqueta ha eixit realment nerviosa, però a la vegada tranquil·la, molt emocionada. Ens ha dit, ella mateixa ens ha desvetllat, ens ha descobert aquest color turquesa Mar de Menorca. I després, per cert, sa mare ens ha explicat d'on ve això, ve de la decisió de la xiqueta i de la importància que va tindre Menorca per a la parella, per als pares de la xiqueta, que van viure allí un parell d'anys i que guarden un grandíssim record d'esta meravellosa illa. Ara la xiqueta ja està de camí cap a l'Ajuntament, on pujarà en un vehicle d'època que la traslladarà fins al Palau de Congressos. Nosaltres continuem així amb alguns membres de la comissió i d'ací un moment ens traslladarem al Casal, d'on tornarem a connectar amb tots vosaltres d'ací uns moments. Gràcies, Rubén, estarem molt pendents. I precisament a l'Ajuntament ens n'anem perquè d'ací 5 minuts Carla ha quedat amb les seues amigues, a les xiquetes de l'acord, per anar cap al seu gran moment al Palau de Congressos, a aquesta gran exaltació. I ahí està, envoltat de vehicles antics i de també moltíssima emoció, el nostre company Carles Navarro. Carles, molt bona vesprada. Quin ambient es viu a la plaça de l'Ajuntament? Molt bona vesprada, Ferran. A les 4 en punt està previst que arribi Carla García acompanyada de les seues companyes, de les seues amigues de l'acord d'honor infantil per a pujar a aquestes xolles automobilístiques que tenim així darrere de tota la gent que ha volgut arrimar-se a la plaça de l'Ajuntament per a viure este moment. Este cotxe, este primer cotxe, el negre, és el que utilitzarà Carla per a traslladar-se al Palau de Congressos de València. És un Rolls-Royce Phantom de 1936, una xolla automobilística que s'utilitza normalment per a transportar a grans personalitats. Així anirà acompanyada de la seva mantenidora i del president de Junta Central Fallera, Pere Fuset, per a traslladar-se, com dic, al Palau de Congressos, on començarà per a Carla un somni que s'ha fet realitat, viure la seva exaltació com fallera major infantil de València i que viurem en directe així en A Punt Directe. Gràcies, Carles. I l'epicentre de la festa, precisament, tu ho has dit, estarà al Palau de Congressos, on es troba la nostra companya Berta Baidez. Tot un terratrèmol de reportera que es portarà molts testimonis i moltes anècdotes en esta vesprada d'emocions. Berta, la cosa tranquil·leta, imagina, en aquests moments, allà al Palau. Sí, Ferran, en aquests moments, com podeu veure, el Palau de Congressos està de lo més tranquil, està ja tot preparadíssim. Per esta catifa ahir vam veure passar a la protagonista d'ahir, a Consuelo Llobell, però avui la protagonista serà Carla García, aquesta xiqueta tan simpàtica que tenim com a fallera major infantil de València. A poc va arribant la gent, està entrant dins del Congrés i a poc, del Palau de Congressos, i a poc es van ja reunint així per animar en el dia més important de Carla García, el dia de la seva exaltació. Recordem que aquest acte finalitzarà aproximadament sobre les 8:15 i serà en aquest moment quan comença l'espectacle de llums i colors. Així tenim ja els pirotècnics preparant aquest castell de focs artificials, este any a càrrec de la pirotècnia Penyarroja, de la Vall d'Uixó. Tornem en uns moments.
Gràcies, Berta. Quines ganes tenim ja de començar, així que vosaltres, des de casa, tranquil·lament, en el sofà, en este descans dominical, vos convido a que prepareu el cafenet i que vos quedeu amb nosaltres perquè tenim anècdotes, emocions, moltes falles i uns col·laboradors que ens contaran tot el que passa esta vesprada. D'ací, res, pocs minuts, comencem. Vinga, fins ara. ¿Esto de los móviles encima de la mesa o no? No, los móviles en la mesa además porque está muy... En silencio, eso sí. Sí. Pero está muy bien porque... Estamos documentados. Esteu, molt bona vesprada, són les 4 en punt i estem en directe en A Punt, la televisió que està amb les nostres tradicions. I avui toca estar amb les falles de València que viuen un gran dia, el de l'exaltació de la seva fallera major infantil, Carla Garcia, una xiqueta de 10 anys que anem a conèixer a poc esta vesprada i que estic segur que vos enamorarà. Està en eixe cotxe, acaba d'arribar a la plaça de l'Ajuntament on ha quedat amb els valencians, valencianes i sobretot amb les seues xiques de la Cor d'Honor. Precisament tenim allà Carles Navarro, al costat de Pere Fuset, que ens pot contar les primeres impressions d'esta vesprada que anem a viure. Carles, endavant. Acaba de parlar Pere Fuset amb Carla García. No sé si has pogut saber si està nerviosa, si no està nerviosa, contenta, imagina. Bueno, està nerviosa com té que estar, que és normal, però bueno, ho estem tots, normal que tot també ho estigui ella, però està dins d'aquests nervis normals, jo la veig molt sencera, molt bé, com és ella, una xiqueta molt espontània, molt contenta, òbviament, de viure el que tantes persones, tantes dones i xiquetes tindrien avui la il·lusió de viure.
Ara mateix es va viure ja l'exaltació de la Fallera Major. Quines diferències hi hauria entre l'exaltació d'ahir i l'exaltació d'avui? El protocol és el mateix, realment el protocol és el mateix perquè amb la mateixa solemnitat, no? A més, enguany agraïm també l'esforç que han fet tota la gent de Juntes de la Fallera, els voluntaris i voluntàries que han treballat per adaptar aquest acte des del Palau de la Música, que és el lloc que acollia els últims anys, a aquest Palau de Congressos, no? Avui el que anem a veure, òbviament, és un poquet el canvi, tant en el discurs de la mantenidora, que Imma Guerrero, que és una de les persones més volgudes en el món del Teatre Faller, més premis, aquests premis Aragüells, que ve a ser l'Òscar del Teatre Faller, canviarà, entenc, el to del seu discurs, i ho farà també, òbviament, l'espectacle previ, que una vegada més contarem amb la banda, que ahir ho va fer magistralment, a moments tan emocionants com aquesta malaguenya de Barxeta al final. Enguany, vull dir, avui veurem un espectacle més pensat per a xiquets i per a xiquetes, amb música infantil, però també amb aquesta banda municipal de València que sempre omple l'escenari. A partir d'ara, què va passar? Ja tenim així a les protagonistes, a la protagonista, han arribat ja en els cotxes, van a canviar-se de cotxes i a partir d'ahir què? Pues ara fem una xicota de transició, aquest canvi de cotxes, utilitzarem aquests cotxes de l'Antigor i a partir d'ahir el que farem és dirigir-se ja cap al Palau de Congressos, on ja en no res començaran a arribar els primers convidats i puntualment esperem a les 5, si no m'enganye, farà la seva entrada a la Fallera Major Infantil de València i la seva acord d'honor. Carles. Allí seran rebudes per l'alcalde Joan Ribó i per les autoritats i passarem a la sala per a començar aquesta primera part de l'espectacle. Digues, Ferran, no sé si vols preguntar alguna cosa. El president de Junta Central diu que l'escaleta hi ha que complir-la, ja estem fora de temps, però no sé si voleu preguntar-li a mi, alguna cosa a Pere han compartit ja molts moments Pere i Carla, i m'agradaria que Pere Fuset, president de la Junta Central Fallera, ens fera una descripció de com és esta xiqueta que esté a tots enamorats. En dues paraules, Ferran demana que descrigues a Carla García, que heu compartit molts moments, que és el que destacaries d'ella. Bueno, pues primer que és una xiqueta, que jo crec que és important. Una Fallera Major Infantil no ha de deixar mai de perdre la innocència i la infància, no? Precisament, i per tant la seva espontaneïtat crec que seria una de les coses també que més és d'agrair, no? Que trenque a vegades el protocol, que a vegades se fa un poc pesat, no? Especialment per a les xiquetes i els xiquets, i jo en aquest cas vull agrair-li la seva espontaneïtat, la seva frescura, i que no deixa mai de ser una xiqueta, això sí, sabent d'estar, òbviament, en cada moment. Pere Fuset, que comença el somni de Carla, moltíssimes gràcies. Pere Fuset, ara, com molt bé dia, van a fer la transició de les falleres, de l'Acord d'Honor i de la Fallera Major Infantil, dels cotxes que les han transportat fins ací a la plaça de l'Ajuntament de València, als cotxes de l'Antigor, a aquestes joies automobilístiques que les transportaran fins al Palau de Congressos per a que doni començament la exaltació de la Fallera Major de València. Ahí està Pere Fuset preparat. Jo crec que és el moment més important, m'imagino que per a Carla, que ja dona per iniciat ixe somni, ixa exaltació. Ahí la veiem, com baixa del cotxe. Amb aquest poli turquesa, Mar Menorca. Jo no sé si pots acostar-te una miquigua i preguntar-li, ja sé que el protocol no es permet, però volem saber com està Carla. Sí. Pot ser? Sí, vaig a veure si puc fer-li un parell de preguntes a Carla, mentre vaig a passar per així davant. Carla, en directe per a punt. Nerviosa? Sí, estic molt nerviosa i a la vegada molt emocionada. Tenies ganes de que arribara este moment? Tenia moltíssimes ganes perquè des del dia del 16 d'octubre estava esperant aquest dia com si fos el millor dia del món. Quin és el consell que t'han donat les teues companyes de l'Acord d'Honor? Que gaudisca de cada moment perquè aquest dia s'acabarà en no res. I el consell que t'ha donat Consuelo, que va viure ahir la seva exaltació? Has parlat amb ella? Ahir vaig parlar, hola, com estàs? Estàs molt guapa. I ja està. Però sí que m'ha estat dient molts dies que gaudisca. Perfecte, Carla. Pues endavant, que tot el món t'està esperant. Ahí teníem les paraules de Carla García, Fallera Major Infantil de València 2020. Gràcies, Carles. La veres molt bé, molt espavilada esta xiqueta, Carla García. Ahí estem veient-la com arriba a l'Ajuntament. És el punt de quedada, és on ha quedat amb les seues amigues, amb aquest acord d'honor que l'acompanyarà durant enguany, l'any faller, i estan donant-li ara en aquests moments els últims consells per a una vesprada que es presenta emocionant, també protocolària, però distesa, perquè estem parlant de xiquets i de xiquetes, i no vaig estar jo això soles, Afortunadament estic envoltat d'una taula fallera amb experts, amb protagonistes de la festa, que ens ajudaran a interpretar tot el que passa fil per randa esta vesprada en A Punt. Estem en directe, passe a presentar-vos la taula, començant per Montse Català, què tal? Bona vesprada, Ferran.
Estic molt emocionada perquè estic veient que Carla ja acaba de besar a la seva mantenidora. Ahir la veiem a Imma Guerrero, que ha sigut companya meva a la Junta Central Fallera uns quants anys, i molt emocionada de veure a Imma en este paper tan important per a la festa. I al teu costat, Xavi Rausell, que ell és mestre d'indumentària, mestre de l'escola Canem, que sap un fum d'indumentària tradicional i que ja es pot donar uns detalls d'aquest color turquesa que acabem de veure. El secret millor guardat. La veritat és que el tresor millor guardat de la xiqueta, de la família de la xiqueta, ha sigut este verd turquesa, color aigües de Menorca, i que la veritat és que és un color molt... La veritat és que feia falta un color d'estos infantils per a les xiquetes. La veritat que sovint els xiquets a vegades vestixen de colors massa oscurs per a la seva edat. I pense que és un encert, tot un encert, que les xiquetes vagin en colors clars i lluminosos, que han sigut els més tradicionals també, i que fan també i aporten aquesta part d'alegria. I perquè avui este programa està dedicat als xiquets, a les xiquetes, fallerets, falleretes i els xiquets de totes les nostres comarques, de la nostra terra, que estimen la nostra tradició. Privilegiada és la dona que tinc així al costat perquè ha viscut este moment 2 anys. Un, a l'any 1999, quan va ser cort infantil, i després a l'any 2010, com a fallera major de València de l'any 2010. Piti. ¿Qué tal? Muy buenas tardes. ¿Cómo estem? Pues fenomenal. La verdad es que este fin de semana es un fin de semana señalado en el año. Es un fin de semana en el que a una fallera mayor de Valencia le late el corazón muchísimo más fuerte. Así que imagínate, con las emociones y con los sentidos al 1000 por 1000. Les viurem, les viurem. Mireu les xiquetes com saluden al públic que s'acolpa a la porta de l'Ajuntament del Consistori. Moltíssima expectació per a tot el món que estima les falles. I així a la taula tenim un faller també, un faller millennial, podríem dir, que és una visió també que ens encanta, la visió jove de les falles. Ell és Javi Valiente, dissenyador gràfic i també propietari de la marca Falles Revolution, que és molt coneguda en la ciutat de València. Buena vesprada, Ferran, y a todos y tots. Pues encantado de estar aquí otra vez. Oye, me encanta Carla, me encanta el desparpajo que tiene y estoy convencido que nos va a regalar momentos cautivadores y sobre todo bonitos y espontáneos, ¿no? Que es lo que nos gusta de la chiqueta, que sea espontánea y bueno, esa sencillez, ¿no? Que creo que tiene la chiqueta. La he visto un par de veces, pero las 2 veces que la he visto nos ha regalado frases que son una joya. Perquè és de veritat, és una xiqueta que és de veritat, perquè tot i el protocol que envolta esdeveniments com el que anem a viure esta vesprada, estem parlant de xiquets i de xiquetes i la naturalitat és molt important, han de ser ells mateixos, i jo crec que Carla ja ha demostrat cada vegada que respon als nostres micròfons que és molt natural, Montse. Això és molt important, una xiqueta que comentava Pere. Clar, és que té 10 anys i per tant, per molt de protocol que n'hi hagi, la seva innocència de brollar, i imagina't ara que contenta està saludant a totes les companyes de la corba cotxe per cotxe. Ahí estan les més menudes, si no m'enganyes és la primera parella que ja estan dins del cotxe, i és una il·lusió, no?, veure que això ja va de bo, ja van vestides de valencianes i van enfilar cap al Palau de Congressos en pocs moments. Este cap de setmana és un cap de setmana de colors, perquè els colors dels espolins són molt importants perquè marcaran la tendència en el món de la indumentària fallera el pròxim any. En aquest cas, aquesta turquesa Mar Menorca, que fa referència també als seus pares, que té una història sentimental darrere. També la van conèixer ahir en el Rosa Porto de Consuelo, que també té una història darrere, un homenatge a sa mare. És a dir, estem parlant d'un color i estem parlant de sentiment. Definís també una persona. Sí, clar, els colors defineixen. I mira, des de l'any 2001, que és la primera vegada que s'institucionalitza el disseny de fallera major infantil, igual que el de fallera major, ja en aquests dissenys que van a ser sempre els que van usar, les màximes representants, 3 d'elles, 3 xiquetes, han lluït el color roig. Una només el color taronja, 3 el color rosa, una el morat o malva, 2 i Carla, enguany, sumaran ja 3 verds. I el blau serà, al igual que el de les falleres majors i al igual que Piti, la nostra companya avui de taula, seran 5 xiquetes les que han lluït tonalitats blaves. 3 grogues, que és molt curiós perquè les majors mai han utilitzat el color groc en els seus tratges principals, i un blanc, que va ser l'any passat amb Sara Larrazábal, que va lluir per primera vegada també el color blanc per al tratge de fallera. Molta llum, sempre per als xiquets, que és el que toca. Podries dir, aquesta és una pregunta de trivial, Xavi. A veure, un color que mai s'ha utilitzat en el món de les falles per a l'espolí, en el cas de les xiquetes i en el cas de les adultes.
En el cas de les adultes, mai el groc. El groc mai? Mai han utilitzat el groc. No ho sé, perquè és un... Precisions. No ho sabem, pero es uno de los colores más El vivos. amarillo se usó, lo que pasa es que se usó cuando no era el dibujo oficial, Claro. porque lo llevó Susana Remoí en 1998, que iba de amarillo. Yo creo que en el espolino oficial no ha habido un negro. Negre. Ni negre ni groc. Clar, perquè és que la falla és primavera, és color, i el negre... Pero sí que han color salido, content. por ejemplo, espolines en la Crida y en otros momentos, en las Fuerzas Armadas, que también es un momento en el que la falla mayor tiene un traje importante. Ahí sí que han habido negros y son espectaculares, ¿eh? Y son preciosos. Marina, mismamente, el año pasado llevaba un espolín negro precioso. Pero yo creo que para la exaltación y para ese espolín en concreto, nadie se ha atrevido aún con el negro. Tu penses que quan vas a triar l'espoli, aquest sentiment de portar el negre, tu t'hagués imaginat en aquest moment? No. O has d'anar molt decidida per un negre o que te'l suggerisquen? Montse, estem veient les imatges de com puja la xiqueta, que està tocant-se el caco, que no es despassa els monyos. Que esté todo en el sitio. Quina paciència han de tindre també aquestes xiquetes, perquè estava fent-se fotos en el públic, clar, ara són gent molt popular en la ciutat, són la imatge de les falles en tot el món i això requereix també un poc de paciència, que en 10 anys no ha de ser fàcil fer-se fotos en tantíssima gent. Mireu com puja aquest cotxe antic, aquest Rolls Royce, que la traslladarà al Palau de Congressos, on virà esta vesprada, i ho viurem també nosaltres en directe, aquest somni. Complicat, ser faller. Tu, clar, tu vas ser cort infantil a l'any 99, quants anys tenies, Titi? Tenía 9. 9 anyets. I com vas viure aquest moment? Pues yo era de las pequeñitas, de las que estaba nombrando antes Montse, yo era de la segunda fila y la verdad es que a día de hoy soy de las altas, pero en aquel momento era chiquitita, chiquitita. Bueno, aquí tienes una persona que vive el mundo de las fallas pues, como algo fundamental en su vida e imprescindible. Desde el día que nací quise estar en la plaza de la comisión de la falla de Santa Cruz. Las vivo, me gusta todo, no dejaría nada atrás, por lo tanto imagínate que con 9 años te nombren Però com s'assimila sent tan menudeta una agenda tan frenètica com la que portaran? Molta energia tenen els xiquets, però han de treure moltíssima. Han de sacar muchísima. La familia tiene que estar 100% con ellos y súper pendientes. Al final, ¿qué pasa? Yo creo que hay un proceso de maduración muchísimo más rápido en estas niñas. Me refiero, son 13 niñas que están ahora mismo viviendo un sueño de princesas, entre comillas, ¿no? Por los trajes, los coches, la gente pidiéndoles fotos, pero a la vez hay una responsabilidad sobre sus hombros muy fuerte. No pueden fallar. Hay actos en los que las pobrecitas las ves que se caen de sueño, hay momentos en los que tienen que aguantar un discurso y sobre todo en este caso la fallerita mayor infantil es la que sí que se ve en lugares en los que dices, madre mía, o sea, qué capacidad tiene de aguante esta niña. Entonces, resumen y conclusión, una grandísima experiencia en la vida de estas niñas que provoca un proceso de maduración mucho más rápido. Clar que sí, ser el centre de totes les mirades. Aquest cotxe ja està en funcionament, són cotxes antiquíssims de Club d'Automòbils Antics de la ciutat de València, cotxes que comprenen del principis del segle XX, dels anys 20, 30, 40. Ahir també vam veure a Consuelo i al seu acord com pujaven i com es traslladaven sense que el motor s'aturara en cap moment, que estaven patint així un poc tots en aquests cotxes, que estan ben cuidats, que són joies, però que són cotxes molt antics. Que tenen anys. Montse, estàs hipnotitzada en les imatges, recordant moments que tu has viscut al costat, perquè tu has sigut membre de la Junta Central Fallera, ja has viscut moments com estos, quants anys? 4 anys. I recorde el deixar allí a la Fallera Major i jo anar corregent, perquè òbviament en el cotxe de la Fallera Major només va el president de Junta Central Fallera i el mantenidor o mantenidora. Per tant, els vicepresidents han d'agafar el cotxe diguem adéu a Carla, que ja és cap al Palau de Congressos, ara agarrarà, imagine, que el carrer Xàtiva, Guillem de Castro, i tot recte, en 10 minuts, per a que vos feu una idea, arriba al Palau de Congressos i ho viurem en directe, perquè ja està la nostra reportera Berta Baider per aportar-nos tots els testimonis d'alegria d'esta vesprada, de xiquets i de xiquetes. Anem amb Berta Baider, de fet. Vinga, Berta, a veure, xiquets, xiquetes, fallerers, falleretes, que ja han eixit, Estàs esperant-los que arriben, en 10 minuts, més o menys. Sí, Ferran, estem així esperant a la protagonista d'esta vesprada, Carla García. Si com podeu veure ja se va reunint la gent, ja va venint la gent, falleretes, fallerets per ahir. També estaven nostres companys dels mitjans de comunicació. Tenim ja el castell de focs artificials preparats, la catifa també preparat. Tan sols falta que li lleven aquest plastiquet, que jo crec que estan ahí apurant per a llevar-lo, per a que no el taquem nosaltres, que anem passant per així. Comença a I llevar-ho, com no, Berta. tenim la música importantíssima en esta festa i en totes. No n'hi ha festa sense música. A veure com esteu, que sou la colla, no?, de Tabal i Dolçaina de la Junta Central Fallera. Hola, de Tabal i Dolçaina de la Junta Central Fallera. A
Veure, què teniu preparat? Perquè esteu ja ahí per a la foto, per a rebre, no?, la protagonista. Per a rebre la protagonista. Pues res, toquem així mentre que passen, pues per això, perquè tinguem música sempre. Per alegrar un poc l'ambient. A veure, què ens aneu a tocar avui? Dis-me algun temeta. Ara anem a començar amb el gener. Ja que estem en gener, no? Pues... Vinga, quan vulgueu comencem ja. Jo vaig a començar a animar la festa. Quan vulgueu comenceu. Vinga! Molt bé, quina forma de començar la vesprada. Jo ja estic començant a animar així un poquet esta entrada. Tu ja t'has fet la reina del Palau de Congressos. Ja saludeu, així tenim a la gent, molts xiquets i xiquetes. Una traca estic escoltant ja per ahí. Hola a tots, a veure. Esteu així? Acabo d'arribar ara mateix. No, yo estoy ya hace ya rato, yo. Estàs així guardant lloc en primera No fila. puedo perder. Aquí espereu, ¿per qué veniu? Porque somos de la falla Cervantes y tenemos una componente de la comisión que es Carla, que es la chiqueta més bonica del món. Y es mi sobrina. Ai, la tia Pagà, com no, els seus companys. Mi nieta. Ai, i vostè ha vingut així a primera fila per no perdre-se-la. Mira pa vorela. Nerviosa? Està vostè nerviosa més que la xiqueta? No, bueno, un poquiu. No. Tenen els mòbils preparats per a fer fotos? Todo preparadísimo ya. Aneu a dir-los guapa, guapa i guapa? Hombre. Com aneu a dir-lo? Guapa, re guapa. Clar que sí, moltíssimes gràcies. Nosaltres ens quedem així amb esta imatge del públic ja expectant a que arribi la protagonista Carla García i la seva cor d'honor infantil. Tornem de seguida. Gràcies, Berta. Eres l'alegria, eh? Quina emoció i molta gent que va colpant-se a poc a les portes del Palau de Congressos perquè no tot el món pot estar dins. La capacitat està molt limitada, després ho comentarem. Així que el millor que podeu fer és estar amb nosaltres en Punt, perquè ho viurem en directe, pegats a Carla. Ahir la tenim, aquest era el moment en el que eixia del cotxe en la plaça de l'Ajuntament, on era rebuda per membres de la Junta Central Fallera, que li donaven consells per a aquesta vesprada llarga i emocionant que viurà, i també on es trobava amb les seues amiguetes, amb aquesta cor d'honor, aquestes 12 xiquetes que l'acompanyaran en tot moment. Però abans, així des de casa, del barri d'Allora, i el nostre company Rubén Dempere ha tingut l'oportunitat de parlar en ella, i aquestes són les primeres paraules de la Fallera Major de València 2020 en eixir de casa. Carla, com te sents, guapa? Bé, Molt bé. I què es dius del traje, del vestit? que m'agrada molt com ha quedat. I quin color has triat? El turquesa Mar de Menorca. Aquestes eren les primeres paraules de Carla, però Carla no està sola, té milers i milers de fallers i de falleres, i també la gent que la vol, els amics, la família. També estaven en la porta esperant-la, li han tirat una traca. S'ho han passat molt bé. I Rubén ha replegat les seues impressions que us oferim ara mateix. Com és Carla en el dia a dia, com a companya, com a amiga? Simpàtica i sempre està contenta. També és molt divertida i fem balls juntes. És molt bona amiga. Per nosaltres, com a comissió, avui és un dia molt important. El fet de tindre una fallera major infantil de València és el més de l'aspiració que normalment tenen les comissions falleres. Estava preguntant-li, Rubén, a les amiguetes, com és Carla? Com és Carla? Un amor, ja ho heu vist, 10 anyets. Nosaltres tinguérem l'oportunitat, un dia abans de començar este cada setmana tan intens, de parlar en ella i conèixer-la un poquet més. Esta és Carla, la Fallera Major Infantil de València. Atenció. Al Museu Faller ens espera Carla García, fallera major infantil de València, i a qui avui coneixerem un poc millor. Molts diuen que sóc una xiqueta senzilla, molt simpàtica i divertida. I a veure, Carla, tu, per exemple, com a xiqueta, què és el que t'agrada fer? A part d'estudiar, clar. Sí, m'agrada molt estudiar. M'agrada llegir i sobretot ballar. Sempre participe en els playbacks de la falla i m'agrada cantar. De moment, què és el que més t'ha agradat per representar-les? És a dir, des que el van dir eres fallera major infantil de València. El que més m'ha agradat ha sigut pujar les escales de l'Ajuntament. No sé què t'han dit, o per el carrer t'han dit alguna cosa, o s'han fet fotos en tu. Sí, que anant a una entrevista i anàvem per el carrer i tot el món susurrava: mira les falleres majores, mira, mira.
perquè ara ja estàs a punt de viure un dels moments que tu a mi ja em vas comentar que l'esperaves amb moltes ganes, que és el de l'exaltació. Com et prepares, a veure, com estan els nervis a casa i com et sents? La veritat és que jo no estic molt nerviosa i Consuelo m'ha dit que ella sí, i jo pense que demà sí que estaré jo més nerviosa veient a Consuelo com li posa la banda. Jo crec que per a mi, Carla, és aquesta energia que nunca falta, no? I aquest esperit de xiqueta que és fonamental. I ara que ja estàs a punt de viure la teva exaltació, a veure, què li diries a tot el món faller? Que gaudisca i que intentaré representar als xiquets i a les xiquetes el millor que puga. Poc punxa, m'han dit que és Carla, Li agrada molt fer bromes a Consuelo. Precisament, la nostra reportera Sandra va vindre completament encisada després d'entrevistar a Carla. ¿Qué vos pareix, Taula, Carla García? Yo voy a insistir en mi idea de que, o sea, me da una envidia, tengo una envidia sana por ser fallera mayor de Valencia. ¿Tú ser fallera mayor Insisto, de Valencia? Te llevan a los sitios, representas a Valencia, eres la musa de la fiesta fallera. Y Piti me ha puesto los dientes... Piti, es como que le estás demandando es que antes permiso a ha dicho Piti. un par de cosas y me ha puesto los dientes largos. O sea, una envidia total. Que lleven entrevistas, te lleven, te traigan. Es fantástico, o sea, envidia total. Quiero ser fallera mayor. Te dan chocolate en todas partes. ¿También? Sí. Quiero ser fallera mayor. Bueno, yo vengo un poco hoy customizado también de fallera ¿tienes mayor. tu estilismo, No sé Javi? si lo verán, pero me he puesto las espardeñes. ¿Lo pueden enfocar la cámara? No, pots treure. Millor que tragues la cama per la taula, que me he estàs posado les flexible. espardenyes A veure. de fallero, porque molt bé. se puede combinar. Porque de fred fa, per portar espardenyes. Sí, así me meto un poco con el espíritu de fallas. Tengo un poco de frío, estoy un poco chelat, pero me tendría que haber puesto doble calcetín. Pero bueno, quería venir un poquito customizado. Bé, tu vols ser fallader, prenem nota des de Sitges, encara hauria d'evolucionar molt la festa per a que els homes puguen ser falladers majors, tot i que així tot el món té la seva representació, presidents infantils, falla major, que bé, els casals, tot el món conviu perfectament i tot el món és feliç, veritat? Carla, tot el món que vulgui ser feliç. Carla García, ¿qué transmete a tú, Piti? Pues mira, tuve la oportunidad de verla ayer 2 minutitos en la exaltación de Consuelo y es verdad, es pispireta, no para de moverse, tiene una vitalidad increíble. Nos encanta, yo creo que a los falleros tener una fallera mayor infantil que dé juego, ¿no? Que nos hable, que nos cuente, que coja un micro y que no tenga vergüenza de decir lo primero que le pasa por la cabeza, siempre por supuesto con respeto como ella va a hacer. Pero bueno, a mí este estilo de fallera mayor infantil la verdad es que me gusta mucho. Mi nena, que perdonen todos, pero es la mejor fallera infantil de Valencia, que es Ariadna Galán. La que tú vas conviure l'any 2010. Efectivamente, que a día de hoy es una mujercita. También la verdad es que fue una nena muy graciosa, muy espontánea. Era muy pequeñita porque ya tenía 8 años. 8 añitos, imaginaos, Carla tiene 10, Ariadna tenía 8. Y bueno, pues destacar la relación que se crea entre nosotras. I avui també estarem molt pendents, hem vist imatges ara a casa del 16 d'octubre en eixa telefonada on van conèixer a la seva besàvia, que té 99 anys i que en març complirà ni més ni menys que 100 anys veient a la seva besneta com a fallera major infantil. Ahir vam veure també la imatge de Consuelo amb la seva iaia. De fet, es va votar el protocol, va eixir del cotxe i ens va regalar un dels moments més tendres de la vesprada, donant-li un beset a la seva iaia de vanida, completament pagada, molta estima a les familiars i que bé que els més grans puguen gaudir de veure a les seues xiquetes ahir com a fallers majors. Això és un somni fer realitat per a qualsevol iaia i besàvia. Quina sort! Sí, la veritat és que també te comentaré que en indumentària, generalment, antigament, només es vestien les xiquetes, i, bueno, els xiquets i les xiques joves. Realment, quan se casaven, ja no utilitzaven... I este era el moment, disculpa, Xavi, este era el moment en el que saludava la seva besàvia, l'alcalde de València, i Carla va ser una imatge preciosa que també es va regalar el dia 16. Disculpa, continua. Sí, i te comentava això, que generalment per la tradició la dona quan se casava ja no se tornava a vestir. L'últim tret era com el dia de la boda, aixina de valenciana. Ja després ja no se utilitzava ja i se vestit. I una altra cosa que no sé si sabeu és que en l'època tradicional, en els segles XVIII i XIX, els xiquets valencians fins als 7 anys vestien tots igual. Tots se vestien amb uns faldons, fora xiquet o xiqueta. A uns faldons i camisoles. Era un vestit unisex, unisex. Sí, Curiós. I a partir dels 7 anys, 7-8 anys, ja començaven a diferenciar-se i a vestir-se com amb dos sexes, els xiquets ja de xiquet i les xiquetes de xiquetes. Per això és molt estrany trobar indumentària antiga conservada de roba de xiquets. I a principis del segle XX va passar una altra cosa molt diferent, que va ser que sí que es vestiren
de xiquets i de xiquetes, però passa una cosa diferent, i és que a vegades els fotògrafs tenien la roba i tu tenies dos xiquetes, i el fotògraf tenia roba de xiquets, i se vestien... De xiquets del que tingueren. Del que tingueren. Però que bé, que cadascú es vista de com vulga, no? De xiquet, de xiqueta, que bé la llibertat a l'hora de vestir-se. Tot això que estem comentant va començar un 16 d'octubre amb aquesta telefonada. La telefonada que en els 10 anys de vida de Carla, la que més emoció segur li ha donat en la seva vida, va ser la d'eixa vesprada. Anem a recordar-la, si voleu. El passat 16 d'octubre, després d'un intens procés de selecció, Carla García Pérez rebia la telefonada més il·lusionant dels seus 10 anys de vida. Que es digne nomenar Fallera Major Infantil de València de l'any 2020 la candidata Carla García Pérez. Soc l'alcalde de València i et cride perquè acabe de dir davant del ple de presidents i presidentes que el jurat t'ha escollit com a Fallera Major Infantil per a l'any 2020. Moltes gràcies. L'alegria esclatava en aquest moment al domicili d'una xiqueta que començava a assimilar el seu somni. Este moment, com l'has viscut? Escriu-lo, per favor. Super nerviosa i molt contenta perquè és un somni que no qualsevol pot viure. Moltes coses passaren pel cabell de Carla i ens les confessava temps després en la seva visita a l'APD. Tu què pensaves quan vas despenjar el telèfon? Què pensaves que era? Estava supercontenta, però també se'm van passar moltes coses per el cap. Si el col·legi, que si l'anava a fer bé, la crida, l'exaltació... I tu què pensaves que telefonava en aquest moment? Jo, el Mercadona. Afortunadament no era la compra. La notícia provocava de seguida una allau de visites. El saló de sa casa s'omplia de felicitacions i els pares es mostraven orgullosos de la seva xiqueta. Carla li agraden molt les falles i aleshores qualsevol cosa que era ves a pentinar-te, ves a vestir-te, anem a això, ella ho feia. I s'ha preparat les proves que el jurat deia, però preparar-se per a fallera, jo crec que és fallera. El que li hem demanat és que fos ella. I molt a prop, la besàvia de la xiqueta, a punt de complir 100 anys, protagonitzava un dels moments més tendres d'eixa nit irrepetible. Papá, muy buena. Mira, muchos cariños y mira, muchos besos. Llàgrimes i també boig de celebració amb els amiguets fallerets i falleretes de Ramiro de Maez Tulleons. Pero ¿cómo está plecari? Esta falla. I de seguida, 12 xiquetes es van convertir en amigues i estan al seu costat en l'aventura que començava així i que avui continua amb l'exaltació. El moment en el que va xafar Carla este plató i li van dir que va sentir en la telefonada i ella ens va confessar, ho heu vist, que pensava que era un supermercat, això va ser molt gran i jo crec que en aquest moment es va enamorar a tots per aquesta espontaneïtat de la qual parlàvem. Això és real, La xiqueta diu, potser és la compra, que puja, imagina. Seguro. Claro, acostumbrados. ¿Quién toca el telefonillo de normal un viernes? Bueno, un miércoles, perdón, que esto se hace un miércoles, se hace entre semana. Exacto. Tú estás acostumbrada a tu rutina, ¿no? Los deberes, en casa, la merienda, y de repente, ring. I de sobte, que no era el supermercat, que era l'alcalde Joan Ribó dient que anaves a ser la màxima representant dels xiquets i xiquetes d'esta festa, i de sobte també tens el saló ple de gent, de mitjans, d'amics, d'amigues, de familiars, si no cau el sostre, de miracle. Además, de verdad, yo padecía por mi perro. Yo tengo una perrita, ahora ya está muy mayor, la pobrecita, pero claro, veía todos los medios de comunicación ahí agolpados, te cogen, bueno, la gente de Junta Central Fallera, que ahora luego diré una cosita, te llevan junto a todas las cámaras y entonces es una lluvia de micros y tú no sabes ni dónde estás. Claro, estás ahí aterrante un poco. No sabes si el suelo se caerá, pero tú no sabes si lo pisas tampoco. O sea, no sabes dónde estás poniendo los pies. Y veía al perro entre las piernas de los cámaras y decía, ¡el perro! Estás patín per ahí, pobre. Hombre, y hubo un momento que ya dije, el perro, cuidado el perro. Y todo el mundo, el perro. El perro estaba por allí. Va a estar viu, no? La cogí, me la puse encima, pues una foto con el perro. I tu dius, aterrar, són 24 hores després, quan arriba el moment de la proclamació, ja oficialment a l'Ajuntament, també en solemnitat, es presenta com a Fallera Major de València i precisament enguany amb una novetat, perquè Carla va tindre el repte de fer un discurs que va fer requete bé per a ser el primer que feia, anem a recordar-ho. Carla García Pérez va complir un somni el dia que l'alcalde de València la va telefonar per a proclamar-la com a Fallera Major Infantil. Però el dia de la proclamació va ser conscient del seu paper en la història fallera de la ciutat de València. Va pujar les escales de l'Ajuntament serena, tranquil·la, però emocionada per tot el que viurà. Nomene
i proclame en nom de la ciutat i en el meu propi Fallera Major Infantil de València per al 2020, Carla García Pérez. El seu discurs davant la família i representants del Montfaller va ser com s'esperava, tota una declaració d'intencions i de compromís amb la festa. Sobretot, dirigir-me als xiquets i a les xiquetes de totes les falles de València, per dir-vos que som el futur de les falles, però també som el present. Visquen les falles 2020 i visca València! Carla García Pérez comença amb il·lusió acompanyada de la seva cor d'honor unes falles, les de 2020, que per a ella seran sense dubte les més especials de sa vida. Que estan supercontentes perquè elles volien que si no eren elles, que fora jo, no sé per què, i estic supercontenta amb les que m'ha tocat i les vull molt. A partir d'aquell moment, la carrera de Carla com a fallera major infantil donava el tret d'eixida, però malgrat la seva curta edat, la jove està preparada per a gaudir i saborejar tot el que li espera com a fallera major infantil de València. El futur i el present de la festa, que són els xiques i xiquetes, sempre parlem d'ells com el futur, no, són el present, tenen veu i ens encanta que es diguin el que pensen. Molt emocionats estan també en aquests moments al barri d'Aiora, en la comissió Ramiro Maeztu, la falla dels lleons, també coneguda, on es troba el nostre company Rubén Dempere compartint aquesta alegria i tots pendents també de la seva Carla. Carla, que la coneixen des de que va néixer. Veritat, Rubén? Així és, Ferran. Així com podeu veure, hi ha molta gent. Tenim un bon grup que estan realment convollats, estan molt emocionats veient esta retransmissió en directe per a punt, encara d'esta exaltació. I tenim així algunes de les persones d'esta comissió fallera. Tenim a Paco, el seu tresorer. Imagina que amb molta il·lusió encareu esta vesprada, no? Sí, este any al tindre la xiqueta, amb molta il·lusió. És el primer any que també ens ocorreix en la falla, i tenir la fallera major infantil, entonces molt il·lusionats tots. Què suposa per a vosaltres que mai havíeu tingut una fallera major en una falla modesta, una falla de barri? Sí, una cosa això que no se l'esperaven tampoc, entonces la il·lusió és molt millor que si no... Si tens una en la cort d'honor, ja és, però ser fallera major ja això és el súmum. Això ja no té paraules per poder dir el que és. Moltes gràcies, Paco. Anem a continuar per així, preguntant... A veure què venen avui a la falla. falla. Tenim així a esta xica, perdona, conta'ns. Sembla que no. Sí que ens ho contarà. Bé, veig que així ho teniu tot molt ben preparat. Teniu coques, teniu així de tot, cafenet. Para ver todo en directo, para estar viendo a la niña cómo disfruta y disfrutando nosotros también de verla a ella. Conteu-me alguna coseta de Carla. Com és Carla? Esteu pagadíssimes de Carla, no? Home, estem molt pagades. Carla és molt simpàtica, és una xiqueta molt mogudeta i és molt bona. Conteu-me, què teniu preparat? Teniu alguna cosa especial preparada per esta vesprada? Pues de moment, esperar així per veure-la així. Rubén, un poquet d'animació per a Carla. Què li dirien en aquests moments? La seva falla. Perdona, no t'he entès, em pots repetir? Que un crit d'animació per a Carla, de la seva comissió. Demana-li als seus fallers de tota la vida. Ahí, energia positiva per a la xiqueta. Anem a animar una miqueta, Carla. ¿Heu escoltat o què? Ahí. Que bé, perquè estan mirant-se ells mateixos, igual que estem mirant nosaltres, ells també en la pantalla. Molt bé, la falla és molt important perquè al final això és xafar carrer, és la falla de tota la vida, la de Carla. Ahí estem veient en aquests moments a Marina Civera i a Sara Larrazábal, que com ha crescut Sara Larrazábal en un any, ha crescut moltíssim aquesta xiqueta, ja s'ha fet una doneta, podríem dir, pràcticament, que avui també estaran recordant, Piti, tantes coses de fa només un any. Muchísimas. La verdad es que al año siguiente, cuando tienes ese lugar, es un momento en el que yo creo que incluso saboreas un poquito más de lo que el año en el que estás en vigor puedes saborear.
al final se ve desde otra perspectiva, como bien he dicho, desde una madurez diferente. Disculpa, perquè estem veient l'acord d'honor de Consuelo Llobell, fallera major de l'any 2020, és l'acord d'honor adulta, estem veient com entren. Piti. Bueno, recordar una frase que mi hermana me dijo una vez. Yo tengo una hermana pequeña que el año pasado fue reina del Ateneo, se llama Silvia, y me dijo: las falleras mayores de Valencia sois falleras mayores de Valencia cuando acaba el año. I això què vol dir? Que has tingut tota l'experiència i que una vegada que finalices ja... Que al final, bueno, las sensaciones que te consagras, ¿no? Al final del año, cuando ya has recibido todas las experiencias, has pasado por todos los momentos, te has tropezado en todas las piedras y, bueno, al final es ese pozo cuando saboreas y deja algo. Estem veient imatges de l'acord i acabem de veure eixa cara també de Consuelo, que avui estareu d'acord amb mi, estarà una mica igual més relaxada després de tota la intensitat. Mireu-la, ahí està. Rebent els aplaudiments de tot el món que ja s'acolpa en aquesta porta del Palau de Congressos, nova ubicació, i eixa catifa roja que han de creuar amb tots aquests fallers familiars. Hem parlat abans de la nostra companya Berta, amb familiars de l'acord, que volen estar-hi presents i que no poden estar dins perquè és molt complicat. Quantes localitats tenim enguany, amics? Menys que l'any passat. Sí, sobretot 300 menos, más o menos. 300, 400. 1481 butaques. Ha habido pelea por conseguir entradas. Quien conseguía entrada era afortunado. Mireu-la, el semblant del té més relaxat. Sí que és cert que jo crec que avui potser està disfrutant més del moment, veritat. Perquè a l'endemà tu has viscut les dos vessants, l'adult i l'infantil, però a l'endemà, tu com penses que està en aquests moments, Consuelo? ¿Y ti? Muchísimo más relajada, disfrutándolo todo muchísimo más. Además, vuelvo y me reitero en mis palabras, la relación que se crea con la niña es muy especial. Es al final con quien empatizas más que con nadie. Ella está viviendo lo mismo, pero con muchísimos menos años que tú. Yo quiero recordar, el día de mi exaltación no lloré y el día de la exaltación de Ariadna no paraba. Va eixir tota l'emoció que tenies dins continguda. Estem veient el vestit de Consuelo, Xavi, com a indumentarista, com a mestre indumentarista, que es destacaries d'aquest model? Bé, és un model del que actualment es coneix com a segle XVIII, tot i que podem dir que no és un model autèntic del segle XVIII, és el que entenem actualment com a un model del segle XVIII. Este és el Palau de Congressos, obra de l'arquitecte Norman Foster, Premi Príncep d'Astúries, internacionalment reconegut, i és la nova ubicació enguany. I aquesta colla de dolçaina i de tabal, que és de la Junta Central Fallera, que estan ahí tocant i animant la vesprada, perquè sense música no tenim festa. Són molt importants, és veritat, i cada any són més els tauleters i els dolçainers que volen aprendre en aquesta escola. Montse? Sí, perquè Junta Central Fallera no només té colla de tabal i dolçaina, també se pot aprendre cant d'estil, i efectivament cada volta és més nombrosa, i sempre que n'hi ha actes importants dins del calendari de Junta Central Fallera, com és la Gala de la Cultura, ahí estan Sara Larrazábal i Marina Civera compartint moments, amigues, jo crec que per a sempre, perquè, Piti, tu també, en la teva fallera en aquest moment, ja porta una relació, l'has anomenat abans, es como una germana chicoteta ya para tú, para siempre. Sí, para siempre. Además, en mi caso, Ariadna es hija única, yo tengo, como bien he dicho, una hermana, y la acogimos desde el primer día. Sí que es cierto que nosotras tuvimos, en nuestro caso, una conexión muy especial, y el mismo día de la llamada, cuando ella llegó a mi casa, me cogió de la mano, y vuelvo a lo mismo, era tan pequeñita, que es que yo decía que tenía mofletes de bebé. Yo le decía, si es que tienes mofletes de bebé, eres aún un bebé. Y cuando acabó el año, tal día como hoy, en 2011, ya le dije, ahora no, ya no eres bebé ni tienes mofletes de bebé. Has crescut, has madurat. I la maduració és increïble. I vos protegiu també entre vosaltres, no te fas un poc de protectora, com dius, de germana major. Anécdotas íntimas, hay un sinfín de anécdotas. Yo recuerdo una que sí que se puede contar, y estábamos en un acto con los militares, en el acuartelamiento de San Juan de Ribera. Era una comida muy íntima, no eran los actos que conocemos multitudinarios que se organizan allí. Y bueno, nosotros íbamos de particular, no íbamos vestidas de valencianas. Bueno, pues una comida con muchísima gente mayor y encima militares. Pues imaginaos la rigurosidad y el protocolo que se vivía en aquella mesa. No estabas en un parque infantil. Efectivamente. Pues a ella le pusieron unos entremeses y tal, y se enganchó con el jamón. Se lo comió y la pobrecita no hacía más que caras y caras, y yo decía, algo le pasa, y efectivamente, ¿quién reaccionó? Pues la hermana mayor. Fui, metí el dedo en la boca y ¡crac! Y le iba a salvar la vida. Y estiramos el jamón. Li va salvar la vida. Quin moment, Quantes anècdotes. Quina col·lecció d'anècdotes que també tindran enguany Carla i Consuelo. Este és l'accés al Palau de Congressos.
ple de gent que prompte començaran a agarrar els seus llocs en aquest pati de butaques, que serà un guirigall, ara veureu la imatge, no us la podeu perdre, de xiquets i de xiquetes, presidents de falla, falleres majors, tots revolicats, passant-s'ho bé, perquè al final són xiquets i avui, tot i el protocol, volem que sigui una vesprada per als xiquets de la festa, per al present i per al futur. I en aquest cotxe, a veure qui baixa d'aquest cotxe en aquests moments. Estem atents. L'alcalde de València, don Joan Ribó, l'anfitrió, no podia ser d'una altra forma, ahir també ens va acompanyar, i avui també presidirà este acte i esperarà a les protagonistes en aquest fotocol, podríem dir, en aquesta part de la catifa roja on es faran la imatge, captaran aquesta imatge de rigor i abans, previ a l'acte. Javi. Oye, pues hay que dar la enhorabuena a Junta Central Fallera porque creo que han recreado bastante bien entre ayer y hoy, ¿no? El ambiente, el aura esta fallera que tanto nos caracteriza a los falleros y un espacio, podríamos llamarlo frío, lo han convertido no lo han inventado bastante cálido, ¿no? Por decirlo de alguna forma, bastante fallero. Y se asemeja mucho al Palau. Sí, es verdad, lo han conseguido. Oye, por cierto, estoy un poco indignado porque me están diciendo mis amigos que me queda fatal las espardeñas con los vaqueros. ¿Sí? Y no estoy de acuerdo. Pues yo creo que te queden perfectament. Hay que ser fashion victim faller. Clar que sí. També és moda l'espardenya, cal ser fonamental, i és moda internacional. Així que no estic d'acord amb els teus amics. Estem veient la reina infantil de Castelló, que també li farà companyia a Carla en esta vesprada i que serà un dels actes, dels tants i tants actes, Gala Calvo, que viuran en els pròxims mesos. Ella també està present, com ahir també estava present la reina adulta de Carmen de les festes de Castelló, que per cert, per si no ho sabien i són amants de la festa, enguany ens desdoblarem perquè estem en Falles i estarem en Madalena, coincideixen en el calendari, així que ho viurem tot en a punt, perquè com estarem en directe en totes les activitats, estarem en Castelló, estarem a Alacant, estarem en València. Per exemple, que vosaltres sou d'una fila o d'una càbila de moros i cristians i encara no enteneu molt bé què és el que està passant esta vesprada, això podríem dir que és com una presentació de càrrecs. Aquesta emoció que es viu una presentació de càrrecs, podríem comparar que és el que es viu així, que és la presentació i l'homenatge a la màxima representant de les festes, d'una festa que, recordem, és patrimoni i elles són imatge i la seva veu es llançarà a tot el món d'esta gran festa de les Falles 2020. Ahí està, com la veieu, també jo crec que es pot sentir molt identificada la reina infantil de Castelló amb la fallera major infantil de Valencia. El patiment de todos los años de si coincide Madalena con Fallas. Yo no sé cómo lo van a hacer este año porque está ahí. Enguany la Madalena és del 14 al 22. Bueno. Per tant, podran anar al Madalena Beatle, però jo no sé si durant Falles podrà haver un intercanvi de delegacions. Serà molt difícil. El dia 14 serà la cabalgata del Pregó, que és la que participen tots els grups vestits de la província. I per comentar-vos un poquet d'indumentària de la representant de Gala... Disculpa, perquè hi ha molta gent que dirà, perdona, ara continua, Xavi, dirà, i com aneu a fer-ho, les Falles, la Madalena? És que anem a estar en tot. Atenció a la programació de punt, perquè tenim el don de la ubiquitat i estarem en València i estarem en Castelló, en totes les mascletaes, en el Beatle, en la crida, en tots els actes, en la cavalcada del pregó, en la romeria. Estem on està la tradició i on està la festa, en les ofrenes. O sigui que Castelló, atenció, que anem ben pronte, però esta vesprada és el moment de les xiquetes valencianes i els xiquets. Estaves comentant del vestuari i t'he interromput. Sí, del vestuari. Pues Gala, que és una xiqueta del Grau de Castelló, feia molts anys que no havia eixit una reina de Castelló que fora del Grau. La falda, el teixit de la falda és una seda d'estil, de disseny antic, que és el model Reus, és un disseny que té per nom el cartonatge Reus, és un dels clàssics domassos de la sederia valenciana, que van fer pràcticament tots els grans teixidors valencians, en aquest cas en color blau gelat. I ara passarem a veure també com la representant d'Alacant, amb una indumentària que també s'estereotipa en el segle XX, portarà un teixit floral. Si ahir comentàvem que en Alacant al principi anaven vestides de llana, després passaren al cotó, ara és la seda. I ahir arriba en aquests moments, després de Castelló, Noelia Vinal, que és la bellesa infantil de les fogueres d'Alacant. Ahí està, de la gran festa alacantina, que també arriba, ja té pràctica, perquè porta ja vora un any del seu regnat, perquè en Alacant es trien a les màximes representants poc abans de la festa. Per tant, ella ja té molta experiència, que això és important, perquè com tu deies, en els mesos, clar, vas aprenent. Se coge solera. Yo me alegro mucho, la verdad, de ver a la Bella del Foc infantil, ya que ayer tuvimos la ausencia de la Bella adulta. Se crea una relación entre nosotras muy bonita, me refiero. Está la protocolaria, la relación protocolaria, y está la relación íntima.
Y la verdad es que es un momento en el que te alegras muchísimo de que tanto la Reina de Castellón como la Bella del Foc suban al escenario y sean las únicas que te puedan saludar en ese mismo momento. Creo que era cuestiones de agenda, lo de ayer, creo que la Bella del Foc estaba en Fitur, pero bueno, se acordarán de que este momento no lo han podido vivir juntas, la verdad. I fixeu-vos en eixa mà, eixa salutació és diferent a la de València, a la d'Alacant i a la de Castelló. Són tres diferències. Tu podries reproduir-me, Piti, tu que ho has viscut tan de prop i has sigut tan amiga d'elles en el seu moment. Quina és la salutació en cada moment, en cada festa de la nuestra tierra? Es una curiosidad que tengo. Voy a contarle a la gente una cosa que creo que les va a gustar muchísimo. Hay un momento hacia el final del reinado de la Fallera Mayor, porque efectivamente no correspondemos, o sea, estamos más igual en fechas con Castellón que con Alicante. Pero sí que hay un momento en Murcia donde nos encontramos en el hotel y tenemos 2 o 3 días en los que, bueno, pues una vez acaban los actos, no están tus chicas de la corte, estamos nosotras 3 solas, las familias y tal. En mi caso, aquel año nos intercambiamos todos los vestidos y nos vestimos de lo contrario. Ah, molt bé, com si fóreu bessones. I me pusieron todo. El vestit, però la salutació, perquè Montse estava riguent-se com dient, a veure, però sí, ella ho sap perfectament. Com és aquesta salutació? A veure, el mocador és diferent. Es verdad. Les 3 fores. Castelló, ¿cómo es Castelló? Castellón es con el pañuelo y lo agitan. De hecho, lo llevan enganchado a un anillo, para que la gente lo sepa. Llevan un anillo y lo llevan enganchadito ahí con un cordel, y entonces ellas lo cogen, hacen así y se abre, y entonces ya lo agitan. I així mai cau. Exacto. Alacant, fogueres. Estiran el brazo. Yo digo que es como una ola, como ellas, del mar. Y entonces... Estiren el braç i després en València... Mi família i mis amigos van a... Vamos, no, molt bé, perquè estàs donant una lliçó perquè és que les xiquetes que se fan un far de saludar. Ara comença a arribar la cort infantil. Elles també són les protagonistes, 12 xiquetes que l'acompanyaran i també estan començant a arribar en aquests cotxes de l'Antigor que han fet aquest trajecte d'un parell de quilòmetres. Anem ara mateix amb Carles Navarro, que ja es troba ahir al Palau de Congressos i que ens portarà testimonis de convidats i d'alegria ahir a la porta del Palau. Carles, comença a arribar la cort infantil. Com les tenim, a les més menudes? Comença en estos moments, arriben els cotxes de l'Antigor, aquestes xolles automobilístiques que transporten a les falleres de la cort infantil de la Fallera Major Infantil de València. Saluden a tota la gent que veu amb molta alegria. Jo estic així amb membres del jurat, esteu saludant-les como si fueran prácticamente familia, ¿no? Claro, es que las sentimos como nuestras niñas, al fin y al cabo las hemos visto crecer en muy poco tiempo, les queremos muchísimo y es que estamos muy orgullosos de ellas. ¿T'heu ficat en este punt estratègic per a veure-les entrar o ha sido de casualitat? Pues la verdad es que ha sido un poco de casualidad y nos ha salido redondo, pero bueno, sí que queríamos verla entrar porque es un momento muy especial. Les conegueu a totes, les heu vist créixer entre cometes en el món faller. Com cregueu que estaran vivint estos moments? Ahora mismo yo creo que están bastante nerviosas, pero es un momento con mucha mezcla de sentimientos, porque están nerviosas, pero muy emocionadas, con ganas de bajar, de disfrutar del acto. Entonces son falleras a tope, están felices. Els membres del jurat estan manant-los molts ànims. Suposa que serà important que elles vos vegen a vosaltres en este moment, no? Sí, perquè és veure les cares familiars. Estàs emocionada? Sí, estic molt emocionada perquè és un dia molt emocionant, un dia molt gran per a la festa fallera i veure-les així de felices és un orgull, és un orgull. Heu pogut donar-los algun tipus de consell per afrontar este dia, esta vesprada? Avui és un dia de molt jaleo per a elles i no hem pogut parlar encara en elles, però ho estan fent molt bé i res, que disfruten i gaudeixen este moment. Ha sigut un lloc... S'heu ficat així com a lloc estratègic per a veure-les entrar? No, ha sigut casualitat. Mira. La veritat és que Nos tenía preparado el estar aquí para verlas. És important per a elles, no? Veure a cares conegudes. Sí, yo creo que sí, porque es como decir, nos han elegido pero ya no se han olvidado de nosotros. Y estamos aquí, vamos a estar detrás de ellas siempre para demostrarles el cariño que... Ells són membres del jurat que estan així a l'entrada del Palau de Congressos de València per a veure arribar a les membres de la cort d'honor infantil, les companyes de Carla García, la Fallera Major Infantil de València, que estan arribant a poc amb els cotxes de l'Antigor, un recorregut fins a l'interior del Palau de Congressos que està
abarrotada de gent i companys, com podeu observar, molts són i moltes són els fallers i les falleres que volen veure a les falleres majors, a la fallera major infantil i a les membres de la Cort d'Honor Infantil arribar per al que serà un dels moments més importants de l'any de Carla García. Jo vaig a veure si trobe més gent per ací. En el moment que trobe algun testimoni interessant, algun testimoni important, us demane pas, companys. Moltes gràcies, Carles. Connectem amb tu de seguida. Estàvem observant les llàgrimes de felicitat del jurat, perquè el jurat és molt important, perquè és encarregat de triar a aquestes 13 xiquetes i precisament Piti, que ho ha sigut tot, Cort Infantil, Fallera Major de València i jurat infantil també. Que complicat és el triar a unes xiquetes que siguin naturals, que siguin boniquetes i capaços de suportar un ritme frenètic com el que estaves descrivint abans, veritat? La verdad que sí, es muy, muy difícil. Yo creo que si me lo vuelven a pedir, no lo vuelvo a hacer, porque, bueno, con mis compañeros del jurado hicimos un ejercicio de reflexión, ¿no? De saber verdaderamente qué queríamos o qué demandaba el cargo, porque al final esto no es una cuestión ya de cuál es mejor o cuál es peor, todas son válidas y todas son aptas en niñas. En mayores podría ser más dura, Sí. Ya os lo digo, pero en niñas ya son todas válidas, o sea, con el sentimiento que muestran hacia la fiesta y hacia su cultura, con una edad tan temprana, son todas válidas. Bueno, pues nosotros propusimos hacer una convivencia, estábamos de campamento y entonces las sumergimos en esa burbuja, ¿no? En ese contexto, para que ellas luego, cuando llegara el momento de la elección, no sufrieran un fracaso, como decir así, sino que simplemente les dijimos pues, que unas iban a ser profesoras, otras iban a ser médicos, otras iban a ser bailarinas y otras iban a ser fallerita mayor infantil i Corte d'Honor de València. Molt bé, que didàctic, molt bé. És una forma, clar, de fer-les entendre el que han de viure i també de controlar un poc les seues emocions, que la gestió de les emocions en aquestes edats és més complicada. I clar, jo hi fas la reflexió, i mentre estem veient com entren a aquesta cort infantil, clar, les xiquetes són xiquetes i el protocol és protocol. Afluixaríeu un poc el protocol d'un càrrec i d'una responsabilitat com màxima representant infantil de la festa? ¿Vos pregunte? Bueno, en determinados actos más solemnes imagino que sí, porque hay que tener una especie de saber estar. Bueno, hay actos hay que cumplir, cuando suena el himno, cuando habla uno, tal, pues hay que respetar, ¿no? Ese momento. Pero bueno, también se agradece que la espontaneidad de las niñas, ¿no? ¿Por qué no? Yo creo que no está reñido, o sea, creo que se pueden dar lugar a ambas cosas, ¿no? La espontaneidad de una fallera mayor que se agradece porque acerca muchísimo a su pueblo, ¿no? A sus falleros, a sus valencianos, y por otro lado la rigurosidad de lo que estabais diciendo, ¿no? Hay ciertos actos que sí, pues porque convives con autoridades, porque el acto tiene cierta envergadura, no hay que saltárselo. Nosotros esto era una de las características que teníamos pues, muy en consideración cuando elegimos a las niñas, ¿no? El aguante y la capacidad de estar quietas, paradas, mucho tiempo, porque a lo mejor no han conectado con lo que están diciendo y el discurso del presidente de la Generalitat les parece, no sé, que están escuchando cantar. No, que semblará seguramente aburrido. Un rollo total. Yo este año también tuve la oportunidad de ser jurado en preselecciones en el Río, en el Cauce del Río, en el Palau. La verdad es que me sorprendí para bien, porque era una experiencia que yo me negaba. Fui a la tercera vez me dijeron, vas a ser, y yo que no. Así 3 veces, y a la tercera dije, vale, va, soy. Voy a probar. Y me sorprendí para bien porque todas sabían de todo, de fallas, de su artista fallero, de lo que hacían en la falla, de lo que hacía su presidente, su fallera mayor. Me sorprendió para bien. O sea, es que hubiese cogido de las 20 que tenía que seleccionar a las 20. Sí, sí. És difícil. Mireu com està l'entrada al Palau de Congressos. Jo crec que no cap una agulla, veritat, en aquests moments. Està tot el món ahí pendent de l'arribada de Carla i ahí tenim a les xiquetes que estan reproduint un poc l'esquema que van veure a nit amb la Cort d'Honor de Consuelo, i ahí està el cotxe que porta Carla, per cert. I les seues amigues estan fent un corredor, el corredor d'entrada, que això ja és una tradició. Montse? Sí, clar, elles van a rebre a la fallera major infantil aplaudint-la i fent-li el mateix corredor que se feia al Palau de la Música. I clar, avui hem de pensar que tots els menuts que van a ocupar este Palau de Congressos sempre van acompanyats d'una persona adulta. Disculpa, que veig a la policia que està espentant un cotxe al costat, no sé si... Has vist la imatge? Està espentant un cotxe i clar, això serà... Perquè és que són motors molt antics, mireu la policia espentant, a lo millor s'ha aturat el motor del cotxe, clar, un cotxe de principis del segle XX
de 1920-1930, és molt possible que es quedi aturat, crec que ha sigut el cas. Però ahí està la policia, espentant en força. I ahí dins, ahí està Pere Fuset, el ves molt de bonit i molt tranquil, saludant a la policia, que està treballant de valent, com hem vist, i a Carla García, molt a prop seu. Jo estic segur que li estarà donant tranquil·litat la figura de Pere i aquestes xiquetes que jo crec que estan més emocionades perquè, clar, per a elles ja és un ídol, ja és una icona de les Falles i l'admiren i per això estan ahí també en la porta esperant-la i estan expectants amb aquesta il·lusió. Us podeu imaginar, en els vostres pobles, quan feu exaltacions també, presentacions de càrrec, aquesta il·lusió de veure com una persona del vostre poble és el màxim representant. Us podeu fer una idea de què és el que estan sentint aquestes xiquetes i xiquets, presidents infantils, que també tenim un fum esta vesprada, sí. Clar, no. Ara mateix al Palau estan els representants infantils de les Falles de València, ells i elles, i van acompanyats, òbviament, per un adult, han d'accedir amb un adult que... Saluda, Montse, a aquestes xiques que estan saludant. Que pot ser el delegat d'infantils, per exemple, i aquests adults no entren al Palau, sinó que se queden en una sala contigua, i per això veiem tantes i tantes persones al hall del Palau. No caben tots. Mireu quina preciositat, fixeu-vos en els detalls d'este Rolls Royce. No va conduint, hem de fixar-nos. Sí, parece. Que el volant està a l'altra banda. Perquè el volant està a la dreta. Ah, clar, perquè serà un cotxe britànic. Clar, òbviament, així no conduïm en aquest costat. I Pere no està per a conduir tampoc, que ja té moltes coses en el cap. Perquè, clar, imagineu-vos, si és complicat, per exemple, ser president d'una comunitat de veïns, potser sou president d'una comunitat de veïns, imagineu-vos el que és ser president de la Junta Central Fallera, que emana de quants centenars de milers de fallers? Mig milió de... No sé, moltíssima gent. Aproximadament 100.000 a la ciutat de València. A la ciutat de València i fallers, clar, al voltant de les nostres comarques. Però ell és el president de Junta Central Fallera. Però vull dir que és molt complicat, Montse. Si la gent sempre té mal de cap. Òbviament. Per exemple, mireu els aplaudiments a Carla, que ja s'acosta a la porta. Ara la veurem baixar. Volia destacar això, el paper de president. No és fàcil. No és gens fàcil perquè... Donen galtades per tots els costats, ja vos dic. Perquè la festa és una festa molt passional i, per tant, quan les coses se mouen des d'aquesta passió, tant si t'agrada com si no t'agrada, és una opinió molt passional. Però és que, a més, Pere Fuset no només és el regidor de cultura festiva. És molt complicat, Montse. N'hi ha moltíssimes festes a València. I complicat és ser fallera major infantil, sinó que li ho diguen a Carla, que està ahí dins del cotxe ja esperant a eixir ja. És que és molt difícil subir a ese cotxe. Perquè ella voldrà eixir, m'imagino. Ella, la xiqueta, dirà, jo vull que eixir ja i gaudir d'aquest moment. Però el protocol li diu, tu has d'estar ahí tranquil·leta, Piti, no? Quietecita. No pots eixir i ella, clar, ha de gestionar. Una de les coses que també és curiós dels xiquets és com aguanten tan estoicament aquests tratges, perquè la indumentària valenciana, la indumentària tradicional, no és còmoda. Cap indumentària tradicional o antiga no és gens còmoda. Si no és un xandall, està clar. No, t'apreten els cossos, t'apreten les sabates, les calces se te cauen. Els monyos. Els monyos. La veritat que la dona valenciana aguanta molt perquè no és un tratge còmode. I la veritat que els xiquets encara és molt més exagerat, perquè un xiquet és més natural i més de tirar-se per terra. I la veritat és que... No aguanta igual, me refiero, las adultas tenemos caderas y ahí la falda soporta el peso. Aplaudim a Carla en plató, amics. Vinga, anem a aplaudir-la. També com estan fent ahí en la porta del Palau de Congressos, perquè ja la xiqueta ha eixit i el que estava dient Xavi Rausell, clar, és molt complicat portar aquest vestit de valenciana. Javi vol dir alguna cosa i estan ahí ajudant-la, clar. Yo no estoy de acuerdo, porque la ropa de fallero me parece comodísima. La de chic. La de chic, sí, pero claro. Me parece comodísima. Es muy fácil. Y aparte está como ligerita. Quina germanor, Javi, tenim ahí en esta imatge, Tenim la germanor... Mira, sí, tengo que decir una cosa a favor. Valencia, Alacant y Castelló, juntes amb les seves figures. Hay una especie de mito, de sensación de que los falleros nos llevamos mal con Nogueras, con Alicante. ¿Por qué? Y es totalmente falso. Y lo he comprobado. Y aparte, hay una especie de chermanor, que nos encanta la palabra chermanor, de los falleros con los alicantinos, con los foguerers, y al revés, porque los foguerers, una vez estás allí, tienen un respeto a la fiesta de las fallas espectacular. Però si és la mateixa terra, clar que ha d'haver germanor entre les comarques i són tots germans. Sí, a la gente fuera de fallas parece que piense que los falleros nos llevamos mal con los alicantinos, que es totalmente falso, todo lo contrario. Hay una admiración tremenda. Todo nace de que somos fiestas muy semejantes, somos muy parecidas. La base es la mateixa. Y al principio sí que es cierto, yo recuerdo cuando fui infantil, que también tuve la oportunidad de ir a Alicante, que sí que corría el bulo de que nos llevábamos mal o de que cuando Valencia iba había un poco de tensión.
Bueno, yo en el 2010 no recuerdo nada de esto, todo lo contrario. Recuerdo, bueno, un calor y una cercanía de todo el mundo contigo y, por supuesto, representado en mi Bellea. I en el teu moment, clar, no hi havia tants... Hi havia mòbils, clar, l'any 2010 hi havia mòbils, però no hi havia mòbils tan moderns com ara i la gent no es feia tants fotos com ara, perquè estaven veient... Està Joan Ribó, però estaven veient a la xiqueta envoltada d'expectació de fallers, falleres i expectació mediàtica. També són molts els mitjans de comunicació que estan cobrint aquest esdeveniment i tots ahir fent fotografies a la xiqueta, que és una cosa que també s'ha d'acostumar. Les molesta moltíssim el sol perquè avui ha sigut una vesprada preciosa per a este acte faller. I jo també voldria destacar que la mantenidora va vestida de valenciana, que és un detall molt xulo, pense, no? Per a un acte solemne. Que avui la mantenidora porta un model tradicional del segle XIX molt habitual en l'Horta de València, amb gipó de màniga llarga, amb una falda llisa, amb una falda blava. El color blau era el color més habitual entre les dones llauradores. I la veritat és que és un model acertat per a una dona. Sí, el color blau en faldes més o menys llisses o adomassades ha sigut sempre la base amb un cos roig de la dona llauradora valenciana. És la base de tota la nostra indumentaria valenciana. Estàvem observant les últimes paraules que rebrà Carla abans del seu moment de l'exaltació. Els últims consells, les últimes directrius també. Montse. Sí, clar, ara li hauran dit comença el teu moment, anem cap a dins i a disfrutar d'esta passarel·la que... Moment molt important, Montse. Anem a escoltar com entra entre aplaudiments Carla García, fallera major de València, 10 anyets i un somni complit. Aplaudiments a Carla, avui és la seva gran vesprada i ella està sent rebuda ni més ni menys que per l'alcalde de València, Joan Ribó, que es mostra pròxim amb aquesta xiqueta. Junts també conviuran en el balcó de l'Ajuntament i en molts actes perquè com a alcalde de València exercís també d'amfitrió. I Pere Fuset està també pujant a este fotocol, podríem dir, on immortalitzaran el moment ja oficialment. I més gent que arriba. Montse, qui més està al costat de Carla en aquests moments? Està la mantenidora, està Pere Fuset, està Emiliano García, també de la Corporació Municipal. I jo us volia contar que avui la mantenidora volia tindre un detall en Carla i pensant, diu, bueno, li envia flors a sa casa, però clar, quantes canastilles de flors va tindre avui? Moltíssimes. Bueno, doncs he de dir que Imma Guerrero ha optat per regalar-li un llibre. Li ha regalat El xicotet príncep en una dedicatòria que destaca la famosa frase d'este llibre, que és allò, l'essencial és invisible als ulls. És mestra de primària, Imma, mestra de valencià, formadora de formadors, un llibre, com que li pega molt, no? Clar que sí, i en aquesta frase que, òbviament, durant el regnat va ser també un mantra, no? Perquè tindrà molts moments que s'emportarà a casa i serà el gran regal del regnat com a fallera major infantil. I molt bé un llibre, que ocupa poc espai, perquè imagina't tu la de flors que rebrà, ho veurem en directe després, aquesta ofrena floral, cistelles i cistelles de flors que compliran l'escenari del Palau de Congressos i que després comentarem què fem amb tanta cistella, amb tanta flor. Que molta gent s'ho pregunta. ¿Qué fem amb tanta flor? ¿Tú qué feres amb tantas flores? Acabando con la mantenedora, la verdad es que creo que tenemos una mantenedora de lujo. Yo tengo mucha relación con Inma y la verdad es que le guardo un recuerdo muy, muy grato. El año que fui fallera mayor también se acercó a mí reiteradas ocasiones porque, bueno, ella la sabéis, ¿no? Activa en el teatro valenciano 100%, en el teatro fallero. Y desde aquel momento, bueno, creamos una relación muy bonita y sabía que ella iba a dar
va a dar. Aún no nos ha desvelado todo, pero bueno, yo creo que entre el detalle del libro, el detalle de que ha venido vestida de valenciana y ahora lo que nos espera con sus palabras, creo que vamos a quedar muy satisfechos con ella. I ahí tenim a Carla, que està mirant tot el que té davant, que és moltíssim, moltíssima gent, i dirà, això tot és per mi. Estarà passant pel seu cap. Tot això, tota aquesta gent està així per mi, la qual cosa ha de ser per al·lucinar un poc. Yo creo que hay momentos que se te queda en blanco, ¿eh? O sea, únicamente percibes, sientes, yo creo que hasta quien vibra a tu lado lo notas, ¿no? Tienes la percepción, bueno, pues todos los radares los tienes puestos, pero la mente hay momentos que yo creo que no es capaz de transformar todas esas percepciones y todos esos sentimientos en un pensamiento lógico. Quina experiència, més gran i més màgica la que viu Carla i també la que viu la Cort d'Honor de Consuelo, que en aquests moments està entrant per ocupar els seus llocs, els seus seients al Palau de Congressos, i això també vol dir que l'acte començarà d'ací no res i ho viurem en directe. Per cert, un espectacle xiquets i xiquetes infantil que començarà amb una interpretació de peces clàssiques de Disney, de les quals segur ens delectarà la Banda Municipal de València. Els convidats comencen a entrar. Clar, així també hi ha un protocol per a posar ordre en tanta gent. Montse, quin és el protocol d'entrada? Bueno, realment seguirem el que vam seguir ahir. Primer ha entrat la Cort d'Honor Major, que l'hem vist entrar, i Consuelo, i ara entren les protagonistes a sentar-se en aquest primer pis, com estaven ahir Consuelo i la seva cort. Elles en aquest moment ocuparan la primera fila perquè són les protagonistes. També en aquest primer pis estaran les representants de Castelló i Alacant i serà Carla la que se sentarà al costat de l'alcalde de València en aquesta primera fila. I és igual que ahir, la gent s'espera, no accedeix encara al pati de butaques perquè vol veure els protagonistes de prop, ja que està allí, ja que després estarà més junt en l'escenari. Ja està tot preparat al Palau de Congressos, ja han entrat les màximes representants de les festes d'Alacant, de Castelló i de València, perquè avui és el dia de Carla, anem a estar al seu costat, vosaltres també. Si vos agrada la tradició, quedeu-vos amb nosaltres, perquè així no res, vivim junts l'exaltació. Cafenet i comencem. Fins ara. Passant la vesprada de diumenge, espero que amb nosaltres, espero que vos heu preparat ja el cafenet i que vos quedeu en els minuts que venen ara, perquè si vos agrada la tradició i la festa valenciana, este és el vostre lloc i esta és la vostra televisió pública autonòmica a punt amb les Falles 2020, amb aquesta exaltació de Carla García i amb tots els protagonistes que estem tenint al Palau de Congressos en aquests moments i alguns testimonis que s'arreplega la reportera, que és un terratrèmol, Berta Baidez. Aquí tens al costat en aquests moments. Ferran, molt bona vesprada. Fixeu-vos quin és l'ambient que n'hi ha ací dins. Moltíssima gent que està esperant ja a entrar. Ja han vist entrar a la protagonista junt a la seva Cort d'Honor infantil, a Carla García. Nosaltres ara mateix ens trobem just davant d'este fotocol, que l'anem a anomenar fotocol, on està la fotografia de Carla, la fotografia de totes les seues companyes i on estan també totes les cistelles de flors. Una cistella ens ha cridat l'atenció. Hem vist aquesta cistella amb uns lleons i ens ha vingut un senyor, a veure si Manu la pot traure. Fixeu-vos. Sí. A veure si podeu saber per què estan estos lleons així. Ferran, per què pot ser? Ah, per què pot ser? Me preguntes a mi, pensava que estaves preguntant al senyor. Jo crec que perquè la falla es diu lleons. Ai, clar que sí, és la seva cistella, la falla Ramir de Maetxu Lleons, i per això estos lleons, no? Així estem amb el seu vicepresident. Hola. Pues sí, el símbol de la falla és, el carrer se diu, o la falla se diu Ramiro de Maeztu, els lleons, i un emblema tan important no el podien deixar avui passar per alt. I són tots per a ella, aquests lleonets? I aquests lleonets són uno per a Carla i uno per a cada una de les components de la cort. O sigui que n'hi ha 13, n'hi ha 7 per esta cara i 6 per la part de darrere. Xulíssims, a més customissats, perquè ja heu ficat aquest mocaoret, no? Sí, la gent de protocolo de la falla s'ha encarregat que dueren un mocaor
i una insígnia on fica el nom de la falla, que és el record que es quedarà per a cada una de les xiquetes de la nostra comissió, que les hem volgut fer partícips. Moltes flors van a rebre avui. Dis-me, Ferran, jo no se'n van a ficar tanta flor. El nostre amic pregunta-li si s'imaginaven ara fa un any, quan Carla era la fallera major de la seva comissió, si avui anaven a viure este moment tan gran. Sí, com aneu a viure este moment tan gran vosaltres que sou membres de la comissió de Carla? No ho sé, estem que sí. Estem nerviosos. Més vosaltres que ja, crec jo. Sí, il·lusionats, molt il·lusionats i amb moltes ganes d'estar en ella i d'acompanyar-la. Carla ja està molt en el càrrec, és que no estem acostumats amb vosaltres, perquè ella ja porta 3 mesos i nosaltres cada acte que ve mos emociona molt, la veritat. A més, l'heu vist créixer vosaltres, no?, en la falla, clar. Claro, és que el tema de la falla és que nosaltres som família tots, de tota la vida. Normal, i sa cara d'il·lusió, que semblen que siguen son pare. Així tenim xiques, perquè avui xiques també són les protagonistes. A veure, com esteu? Heu vist ja a Carla o no? Sí. Com està de guapa, guapíssima, ni ser blau, turquesa? Muy guapa. Molt guapa. Com esteu? Nervioses, no? Com ha sigut aquest moment, tot el món aplaudint? Sí. Sí que... Que estarà nerviosa. I vosaltres? Vos agradaria algun dia estar ahí? Vos agradaria ser algun dia la fallera major infantil de València? Sí. Jo crec que és el somni, Ferran, de totes les xiquetes d'ací de València, tots els fallerets i falleretes. Com aneu a viure este dia? Bé. Bé, ja? Sí. Vinga, entreu cap a dins, que estareu a quedar sense lloc. Moltíssimes gràcies per atendre'ns. Nosaltres ens quedem així, en companyia de la seva comissió. Tornem en seguida i parlem amb vosaltres. Vinga, fins ara. Fins ara, Berta. I més protagonistes que tenim dins del Palau de Congressos i que ens porta aquests testimonis el nostre company Carles Navarro. Carles, conta'ns què et trobes en aquests moments. Ben acompanyat? Estic amb convidats que venen també a l'exaltació de la fallera major infantil, Carla García. ¿De quin sector, de qué sector sois vosotros? Del Botànic La Petxina. Del Botànic La Petxina. Alguns és la primera volta, la primera vegada que venen a la exaltació, una exaltació d'una fallera major infantil. Entonces, jo els he demanat que pensen un desig per a Carla i les seues companyes. Que bé, a veure. Mateo, tu t'has pensat el teu desig? ¿Te has pensado tu deseo? Que se lo pasen muy bien este año. Que se lo pasen muy bien y pero así... Que disfrute de su año porque que nunca lo va a olvidar porque es muy difícil ser la fallera major infantil de València. I és una experiència que segurament molts xiques de l'edat de Carla voldrien viure. I el teu desig? Pues que lo disfrute mogollón porque es un año único y que también es un recuerdo que nunca va a olvidar. I pues eso, que lo disfrute. Que ho gaudixen. Tinc per ahí a 2 més que volen donar-li el seu desig per a Carla. Què li diguem a Carla? Que lo disfruten mucho. Que ho disfrute molt, que ho gaudisca molt. I el teu desig? Que disfrute su año porque a lo mejor se puede repetir, pero no siempre. No, això és complicat, Carles. Este és el desig d'alguns dels fallers i falleres. Digues, Ferran, per a Carla, digues. Estes xiquetes són fallers majors de les seues comissions i imagina, també estaran vivint un any molt important i molt intens. Si pots tornar-me a repetir la pregunta, Clar, Ferran, perquè hi ha molt de soroll. I no te sent. Aquestes xiquetes són les representants de les seues comissions, les falleres majors, que també viuen un any molt intens, veritat? Em comenten des de Plató que vosaltres sou falleres majors de les vostres comissions, no? Sí. També esteu preparades per a un any tan intens per a vosaltres? Sí. Sí? Sí. Què és el que més espereu d'este any? Quin és l'acte que més teniu ganes de viure? Pues no sé. L'ofrena, tal volta... Sí. Sí? I tu? La crema. La cremà. Vosaltres també sou falleres majors de la... Sí, també. I quin és l'acte que teniu ganes de viure? Presentación. La presentació, i tu? La presentació i l'ofrena. La presentació. Moltes falleres majors infantils que venen a donar-li sort, a desitjar-li sort a la fallera major infantil de València. Molt bé, Carles, gràcies per aquests testimonis i aquestes veuetes que disfrutaran d'aquest espectacle de sus minuts. Vosaltres en directe, clar, en aquest pati de butaques trobem a la fallera major infantil de l'any 2021. Igual que ahir estàvem comentant que estava la fallera de l'any que ve, també probablement, molta probabilitat, ahí estarà la xiqueta que viurà aquesta experiència que viu ara en aquests moments. Carla, veritat, amigues i amics? Sí.
Clar, sí, sí. Esteu ahí en els mòbils molt pendents perquè esteu parlant amb molta gent. Què vos diuen en les xarxes? Que está guapísima. Está guapísima. Que está guapísima. Yo tengo una foto muy chula, muy curiosa, en la que está Marta Agustín, que es la Falla Mayor de Valencia del 2009, saludando, y bueno, en este caso no se puede, pero en el Palau se pueden hacer las fotos desde detrás, ¿no? O sea, a la Fallera Mayor se le ve la espalda y entonces se ve todo el patio de butacas. Y justo estoy yo mirándola y aplaudiendo. Mira. Y la sacaron al año siguiente. ¿Has visto? Sí, sí, sí. Ahí estaba en el patio de butacas. Me voy a acercar yo a ti a ver si el año que viene tengo suerte yo y salgo ¿Te elegido. imaginas? O mantenedor, algo así, chunta. Javi, Yo puedo ser mantenedor, Por favor, votame. espectacular. Yo me presento. Mantenidor. Mantenidor. Però una cosa es comença. Exacte. Ja, màxima representant, espera't. Això... No, pero estaría bien. Yo Pasan mantenidor uns anys. lo compro. Molt bé. Me gustaría. Hombre, es una responsabilidad importante, ¿eh? Me refiero, cualquiera tampoco hace de mantenedor. No, no, mira, Imma Guerrero i Bolinches, mestra de primària, mestra de valencià, i nosaltres volem viure com està vivint la comissió de Carla. Este moment, a pocs minuts de que comença, estem en directe, són les 5:19. Què està passant en aquests moments en la falla Ramiro Maeztu, els Lleons? Rubén Dempere, conta'ns. Hola, Ferran. Com podeu veure, així, cada vegada tenim més gent, tenim un auditori més ple. El casal s'ha anat omplint a poc de fallers i de falleres que estan seguint la retransmissió amb moltíssim d'entusiasme, com podeu veure. I tenim així de tot. Tenim gent jove, tenim gent una miqueta més major, tenim veterania, tenim dones així que pràcticament van ser fundadores d'esta falla de Ramiro de Maeztu, els Lleons. Tenim així a Lola, que abans em comentava algunes anècdotes curioses de Carla, de la fallera major d'enguany. Què es pots contar de Carla, Lola? Una xiqueta molt bonica, és molt fina, i què vols que te diga? Això la vull molt. De fet, un dia és que l'has vist, la vas veure pràcticament néixer. Sí, la vas veure néixer. Sí. I els primers pendientes que portava els regalí jo. Mira. Què te pareix? Molt bé, com esteu vivint esta vesprada? Molt bé, estem molt bé. I molt contentes totes. Vos imaginàveu que arribarà este moment algun dia? No, hem tingut falleres majors de la Corte, però fallera major de València no crec. I no crec que en tinguem més ja. Esperem que sí. Vos comentava abans que teníem així alguna fundadora també de la falla. Tenim així esta dona que em comentava abans que l'any 1964 ella va ser una de les fundadores de la falla de Ramiro de Maeztu, els Lleons. Mi padre fue fundador de la falla. Com et dius, perdona? Maripaz. Maripaz, conta'm, com va ser aquella fundació de la falla? Tomé la comunión y me apuntaron a la falla con 10 años y hasta hoy. Me borré unos años porque me casé y me borré, pero luego he vuelto a mi falla. Vau tindre així vora 700 fallers, no?, en el moment més àlgid de la falla. Sí, mucho. Ara en sou 400, que ja està bé, ja està molt bé. De fet, em deien que este magnífic casal es queda de vegades xicotet, quan fan així actes i s'ompli, es queda xicotet. Però així podem veure que, com vos comentava abans, l'entusiasme, de fet, era molt curiós veure com abans, mentre anàvem veient les entrevistes que estaven fent els nostres companys al Palau de Congressos, la gent estava realment exultant, com podeu veure. Rubén, escolta, que així tenim ja molta fam i no tenim berenar de moment, a veure si producció ens porta alguna coseta. Carla, però què berenem en el casal de Carla? Encara ens queda berenar? Disculpa, Ferran, no t'he sentit. Que tenim fam, falla Ramiro Maeztu. Què berenem avui? Què es doneu de berenar ahí al casal? Que la vesprada és llarga, eh? Ai, així tenen de tot, Veniu i veureu el que tenen així per a berenar. Tenen una miqueta de tot. De moment s'han pres el cafenet i tenen així ja una taula per a preparar amb totes aquestes coques, com podeu veure, així ho tenen tot molt ben preparat. Molt bé. Podeu veure així coca de xocolata, coca de nous, tenen de tot. Estan preparats per a passar una vesprada magnífica així, veient la proclamació de Carla. I volem acabar este directe ensenyant-vos este escenari, l'escenari del casal, i així tenim a la gran protagonista de la vesprada, a Carla García, la fallera major infantil de València. Quin altar preciós, que bonico. Enhorabona, Ramiro Maeztu, besadetes des d'ací, des dels estudis, i tornem al Palau de Congressos, que és on està l'actualitat, i on estan aquests xiquets i aquestes xiquetes nerviosos, rebolicats, enjugassats, perquè, clar, són xiques i xiquetes, mireu-los, i estan ahí esperant els presidents de falla, les falleres majors, tots esperant que comenci aquest espectacle. Atents, perquè anem a reviure grans peces musicals del clàssic de Walt Disney. Ho viurem també en directe, ni més ni menys que amb els instruments de la banda municipal de València. I a veure qui posa ordre
en este guirigall de xiquets? Locura de total. centenars de xiquets, com ho fem? La Jo estic convençuda que la mestra se'ls va clavar en la butxaca en el moment comença a parlar. Molt bé, és la Mary Poppins que hem portat Ja veuràs, ja veuràs. una mantenidora Mary Poppins per a posar ordre, que clar, esta vesprada és que és diferent a la d'ahir, i com comentàvem, tot i el protocol, al final són xiquets, volen passar-s'ho bé i també estan un poc impacients. Sí, oye, pero me encanta que se reúnan los falleros en el casal, todos ahí sentaets para ver la exaltación. Pero no pasa en el casal de Carla, sino que pasa en la mayoría de los casales falleros que se reúnen para ver la exaltación. Porque las fallas hacen piña y hacen familia, y es verdad. Y eso mola. Digues que sí, perquè són les coses bones de les falles. Les falles no és només això que estem veient, és artesania. Ho veurem en els pròxims dies amb aquests monuments i amb aquests artistes als quals hi prestarem moltíssima atenció en la televisió pública. És cultura, és esport, és teatre, és música, és indumentària, és a dir, les falles, la festa comporta moltíssimes coses. Y es És familia. la nostra història, al final. Y es familia, porque yo estaréis de acuerdo que sois todos falleros, que en vuestro casal os sentís como en casa. Totalmente, si no, no sería fallero. Y como estuvo muy acertada hace unos años una fallera mayor infantil que dijo que las fallas eran la mejor extraescolar, efectivamente es así, me refiero, los niños tienen una educación reglada obligatoria, ¿no? Que es el cole y donde estudian matemáticas, donde estudian ciencias, pero luego su vida, ¿qué más tiene? Bueno, pues unos hacen fútbol, otros hacen baloncesto y nuestros niños, nuestros falleros, hacen fallas. Y entonces la verdad es que creo que es una extraescolar muy completa, porque tocan muchísimas áreas y muchísimas maneras de expresión, ¿no? Fijaos simplemente un niño que con 8 años ha hecho ya 3 años de playbacks. Mira, artistes, eh? Mira aquesta imatge que bonica. La bellesa d'Alacant compartint experiències i jugant amb la de Castelló. Estem observant i estem reafirmant que el futur de la festa està més que assegurat. Mirant este pati de butaques podem estar tranquils, Montse i Xavi, que tenim festa en el futur. Ahí està. I l'energia que està mostrant Noelia Vinal, que Noelia hem de pensar que també és una xiqueta exactament igual que Carla i que ha passat estos dies a Fitur. Ahir mateix estava visitant aquesta foguera que han plantat a Madrid, a la plaça del Callao, l'artista Federico Molinero, i per tant ella ve de Madrid i encara ara viatja a València i ha acte oficial a València. O sigui, Noelia també, igual que Gala, de Castelló, són xiquetes que van a tope i són xiquetes 10, superpreparades. Són les 5:25 i si el protocol i el timing es complís, ahir es va passar un poquet, ahir es van passar uns quants minuts. Si es complís, tindrem un espectacle que començarà en només 5 minuts i que podeu gaudir al nostre costat així en la televisió pública en Apunt i que també podeu comentar. No sé si vos ho havia dit encara, però tenim un fil de comunicació que és l'etiqueta al coixinet Exaltació 20. Exaltació 20 vos llegim i volem saber les vostres emocions allà on vos trobeu, en les comarques on vos trobeu, perquè les exaltacions es produeixen en totes les nostres comarques, a la Ribera, a la Marina, a la Plana Baixa, a la Vall d'Albaida, a la Safor, a tantes comarques que celebren les falles. Jo crec que avui també es sentiran un poc identificats perquè exaltacions en tenim per tot arreu, en estos mesos també, veritat, amics? Sí, yo no sé si... Bueno, no sé si Montse lo sabrá mejor, si aquí acuden solo las comisiones de València, ciudad, o... N'hi ha convidats de xuntes, representants de xuntes locals falleres, no totes, perquè són més de 50 i per tant no tindrien lloc, però aleatòriament van convidant a unes i a altres. Per tant, sí que tenim representants de localitats falleres de toda la provincia. De hecho, en concreto, la Junta Local de Burriana incluso lleva una canastilla. Clar, sí. Pregunta de trivial. Quantes comissions trobem només a la ciutat de València? Quantes? 391, 92 o 389. Ahí està. Casi 400. La possibilitat de tindre aquest privilegi que estaven celebrant a Ramiro Maeztu, de tindre una representant màxima, és molt complicat, veritat? Així que és un dia per a celebrar-ho. Celebració la que tenim en el Palau de Congressos perquè Berta Baidez es troba en aquests moments, crec que en la fallera major infantil de quin any? Conta'ns. Estàs ben envoltada? Ui, que grans estan, que majors. Ferran, fixa't que ben envoltada vaig. De totes les falleres majors infantils des de l'any 2015 fins el 18. A veure, clar, digueu-me qui sou qui, a veure. María Donderis Sánchez, Sofía Soler Casas, Daniela Gómez de Los Ángeles, Clara María Parejo Pérez. És que moltes d'elles han crescut tant, Ferran, que jo ja ni les reconec. A Daniela sí que és de veres que la tinc més recent, però a la resta heu crescut moltíssim. Bé, és un dia importantíssim per a la fallera major infantil de València. Vosaltres com recordeu aquest dia?
un dia molt emocionant, amb molts nervis i magnífic. Inoblidable també, moltes característiques. Com recordes tu? Pues la verdad, amb molts nervis i amb molta emoció i moltes ganes de tindre per fi ja la nostra banda, que ens acredita Fallera Major de València. Sí, no? Perquè a partir del dia d'avui és com que ja comenceu a creu-vos, no? Que sou les Falleres Majors Infantils de València. Sí, avui és un dia molt emocionant i jo la veritat és que avui estic molt feliç, al igual que ho va ser fa uns anys. Quin va ser el moment d'este dia que més nervioses vos va ficar? Quin va ser el més important, el que més vos va imposar? Quan entres al Palau, és el moment de veure a tota la gent, a tots els valencians, és un moment espectacular i que jo mai vaig oblidar. No sé si heu pogut parlar en Carla, però quin consell li donaríeu a Carla si ara vol trobar-ho per ací? Pues que disfrute molt perquè va ser un dels millors dies de la seva vida i del seu regne també i que està molt guapa. Està guapíssima, eh? Heu vist el vestit, xulíssim, guapíssima. Sí, jo li diria que no tanque els ulls, que disfrute a tope aquest dia perquè és inolvidable i que a partir d'ací comença el seu any i que disfrute molt. A més, este any que passa volant, no? Passa volant, que el gaudisca, que el disfrute. Sí, jo ho penso i han passat ja 5 anys i és impressionant. Sí, passa rapidíssim, igual que passa este any. Després d'este acte ja ve la crida. Com és aquest moment? La crida és un moment que jo, per a mi, descriuria com un dels millors actes que he tingut, perquè pots parlar als valencians i tens la paraula i és un privilegi. A més, diguem que aquest any passa volant, però sou Falleres Majors Infantils tota la vida, no? La gent suposa que vos ho continua recordant. Exactament, i això és molt bonic. Què és el millor d'este any per a vosaltres? Jo crec que el millor és la gent que te quedes. Sí, a part dels actes que te lo passes superbé, el millor és la gent que te quedes amb ells, amb tots els valencians i fallers. Com resumiríeu vosaltres este any? Un somni, no? Un somni complit. Exactament, el mateix. Molt bé, xiques, ja vos dicen que entreu perquè això ja estarà a puntet, així que vinga, pa acabant, moltíssimes gràcies per atendre'ns. I ale, que visquen les falles, que ja estem ahí, que arrenquem ja. Adéu, xiques. I que visca Berta, t'han passat ja de llarg, eh? Les xiquetes, ja són més altes que tu. Sí. És que... Sí, però, Ferran, és que jo sóc molt baixeta i jo vos dia jo que no les reconec perquè són altíssimes, és que han crescut. Tu eres una meravella, Berta. Eres una meravella de reportera, sí que han crescut, eh? Chiconina. Sí, i valenta, eh? Chiconigua i valenta, eh? Un amor, Berta, de veres, eh? Estava comentant Piti que ja està a punt de començar, són les 5:31, ja ens passem un minut, així que el pati de butaques és molt pendent, i nosaltres també per aquesta exaltació, que estàs dient com han crescut, clar, li ha canviat la veu. Total. I ja hem vist a Sara Razabal abans també com havia crescut, clar, és que són xiquetes, comencen de 11 anys. Claro, imagínate el cambio, incluso el cambio hormonal que experimentan ellas, así que pasamos de verlas, como yo decía a mi niña, de bebé, a unas mujeronas. Clar, les hem vist ja unes dones recordant el que va ser no fa tant, però que ja és un record per a tota la vida, i totes tenen una cosa en comú, que diuen que és un somni fer radical, clar. Jo recordo, clar, veure-les totes com les hem vist en la mateixa entrevista. Jo justament vaig començar la vicepresidència amb Maria Donderis quan ella estava acabant ja el regnat, i he compartit moltes experiències en totes i ha sigut com veure-les totes juntes, tan majors, tan guapes, ha sigut molt emocionant. És un quadre ideal per a tots els que hem conviscut en elles perquè han crescut en nosaltres i ara, bueno, és que el canvi de la veu, elles estan guapíssimes. És molt impactant, és molt impactant. Les sents un poc teues perquè has compartit molts moments i elles estan encantades recordant aquest moment que per a que es facin una idea en altres festes és com... Ara després us comentem, perquè Carles Navarro ens ha de comentar el paper important dels pares de Carla García. Estan al costat del nostre reporter i jo no sé com tindran aquest cor en aquests moments. Carles, conta'ns. Estan així sentats, tinc els pares de Carla, la Fallera Major Infantil. El Palau de Congressos està ple de gom a gom, però ells tenen un lloc molt especial, primera fila per no perdre's detalls. Com esteu vosaltres? Molt bé, estem molt contents, superemocionats i amb moltes ganes de veure a Carla damunt de l'escenari. Us preguntava abans si havíeu tingut algunes paraules d'ànim amb Carla abans que isquera de casa i ja es muntara al cotxe que la duria fins al Palau, a l'Ajuntament de València. Només que disfrutara del moment, que disfrutara i que no es perguera cap moment d'aquest dia tan especial.
Des que va ser nomenada oficialment fallera major de València, s'haurà preparat i s'haurà conscienciat molt per a este acte, no? Avui és un dels dies més importants per a ella i per a nosaltres. Carles. Com creu que estarà Carla en estos moments, quan queden pocs minuts per a començar l'exaltació? Ha passat un dia molt tranquil·la, però el millor ara, veient a tota la gent i amb el moment, pot ser que comença a posar-se nerviosa, que seria lo lògic. Digues, Ferran, no sé si vols preguntar alguna cosa. Ens agradaria saber, Carla, com ha passat la nit, a veure si ha pogut dormir, i quan s'ha alçat, què és el primer que li ha dit als seus pares? Pregunten des de plató si Carla ha pogut dormir esta nit i conforme s'ha despertat, què és el primer que vos ha dit? Pues ha dormit molt, s'ha despertat molt tard, i bueno, el que ha dit ha sigut el son pare, perquè jo no estava amb ell. Bé, s'ha despertat amb un record que ha tingut de la fallera major infantil de l'any passat, de Sara Larrazábal. Ha tingut un detall amb ella i amb això ha sigut amb el que s'ha despertat avui. Els anem a deixar, perquè ells estan ja, jo crec que ficant-se un poc nerviosos. L'acte està a punt de començar. Moltíssimes gràcies, que vaig molt bé, felicitats. Ens han dit ja tot el món, a tot el públic, que vaig ocupant les seues localitats perquè l'acte de l'exaltació està a punt de començar. El pati de butaques del Palau de Congressos, fixeu-vos, està ple de gom a gom, de fallers i de falleres que no volen perdre's este acte, l'acte de l'exaltació de Carla García com fallera major infantil de València 2020. Que bé, quina animació. Quina imatge, més bonica, la de xiquets i xiquetes esperant aquest espectacle que anem a viure en directe. Gràcies, Carles, per aquest testimoni. I m'ha encantat això del primer, quan s'ha alçat, quina bona forma d'alçar-se i dir als seus pares que ha tingut un record de Sara Larrazábal, de l'any passat. Curiós això, eh? Un detalle muy bonito, la verdad. Molt bé. Com veieu, el pati de butaques? Rebolicat, eh? Animadíssim, animadíssim. I tots mirant ara, saludant a càmera, ha sigut una superimatge. Hombre, es que imagínate si para nosotros, como adultos, ¿no? Ayer, la noche de ayer, la exaltación de la Falla Mayor de Valencia, las cámaras, las luces, el lugar, la preparación, nos impacta, siendo personas adultas. Imaginaos para ellos, es que ven una cámara y se vuelven locos. Es que es como, estamos saliendo en la tele. Sí, tengo que decir que no me gustaría estar en el pellejo del que tenga que cuidar a los niños porque, madre mía, unas fieras. Y seguro que rueda alguna peineta, algún pañuelo... Todo, las calzas, que volia apuntar jo d'indumentària. Que mireu com quasi la totalitat dels xiquets porten el cap cobert, porten tots mocador. Això és un gran logro, vull dir que ja vaig vestint-se que vaig en els homes... Molt bé, estem molt pendents. La banda municipal de València ja està preparada. Vos convidem a que gaudiu d'aquest espectacle, d'aquestes cançons clàssiques de Disney, i després tornarem i comentarem, però atenció, perquè comença l'espectacle. Deixem disfrutar. Fins ara.